tercer vídeo anem a veure com configurar el tool i la base sobre les quals anem a treballar. El tool, punxem en el robot, estem en un program i així en la pestanya Jog tenim la base, tenim hasta 32 bases o 32 tools. Jo vaig agarrar-me la tool 1, punxem la rodeta per a configurar i inicialment vegem que la tool està en la base de la brida del robot. Si vegem està tot en 0. World, tenim les coordenades espacials sobre la que està el home el tool ara, i en parent ho vegem associat al robot. Entonces, què tinc que fer? Tinc que treure este punt hasta ací fora. Per a fer això utilitzem la ferramenta Snap i així un punto edge i ens situe no, a veure si li dic orientació, això és que és un poc, si llega l'orientació, ahí està. Ahí el tinc en el 0, 0, 83 i mig, que és el que medeix de llarg el puntero junt a la base, 0, 0, 0. Així, si vull apurar-ho, si vull ajustar-ho millor, li dic 0 i 0. I ja tindria el tool en la punta de la ferramenta, en aquest cas en la punta del puntero, que és el tool és en el punt on s'acaba la ferramenta. Com és una ferramenta senzilla que està alineada en l'eix del robot, és tot 0 excepte la Z, que és la distància, el que medeix el puntero. Això ja ho tindríem i ara tanque així i vaig a medir la base. La base, si me'n vaig així, la base la tinc ara en 0, 0, 0, que és este punt així imaginari en la base del robot. Ahí tindríem la base sense configurar. Jo vaig a configurar-la en la base d'este cubo que he posat així. Torne, punxe així la configuració i m'agarre la ferramenta Snap i en este cas vaig a dir-li que és sobre un punt i vaig a configurar-la sobre edge and face, és a dir, cantó i cara. Jo crec que serà la que toco, efectivament. Ahí, si li deixo caure ahí, tinc l'eix X, el roig, l'eix més X, més Y i més Z cap a dalt. Allí tindria configurar la base 1, que són on jo vaig a treballar, en la base 1 i en el tool 1. D'esta manera ja estem en disposició de començar a fer un primer programa.